Hola, com esteu? Espero que continueu tots bé i que ja heu posat en pràctica algun dels exercicis proposats. Bé, avui farem un treball de braços, per això necessitareu o bé unes mancuernes i si no en teniu, 2 ampolles d'aigua petites us poden servir perfectament. Sí? Vinga, doncs agafem el material. Començarem amb un treball de bíceps. Col·loco la meva esquena a la paret, m'apreto panxa, m'alic endins i cap amunt i les espatlles relaxades cap enrere. Flexiono els colzes a 90 graus i des d'aquí pujo una mà a la meva espatlla, l'altra i les dues alhora 2 vegades. I repetim, un braç, l'altre braç i els dos alhora. Molt important, el colze ben enganxat a la cintura, és a dir, quan faig el moviment no el separo ni l'aixeco perquè ho estaria fent malament. Em poso de costat per si ho veieu millor. Des d'aquí apreto panxa, un braç, l'altre braç i els dos alhora, 2 vegades. L'esquena ben recta i recordeu el que parlàvem del fil que ens estira a alongar la nostra columna. Molt bé, passarem a fer un treball de tríceps. Llavors em col·loco de costat, cames un palet flexionades i pelvis en retroversió. Deixo caure el meu cos una miqueta endavant amb l'esquena recta. Colzes en flexió i des d'aquí estiro cap enrere, braç ben estirat, estiro l'altre i estirem els dos alhora 2 vegades. Sí, tornem. Un braç, l'altre braç i els dos alhora. Fem diverses repeticions. M'apreto panxa i em concentro en l'exercici. Molt bé, passarem a fer un treball de pectoral. Torno a col·locar l'esquena a la paret, panxa apretada i posaré els braços en aquesta posició. El meu colze està a l'alçada de l'espatlla i la meva mà es projecta del colze endavant. Des d'aquí, el peix de la mà cap a baix, estiro els 2 braços endavant fins que es toquin les ampolles o les mancuernes i torno enrere. Fem diverses repeticions. Aquí hem de vigilar 2 coses, que no aixequem les espatlles aquí dalt i ens carreguem i que a mesura que fem repeticions, per la fatiga, anem baixant els braços. Sí, llavors sempre des d'aquí, ben alineat, canell, colze i colze espatlla. Perfecte, una altra manera de treballar el pectoral i el tríceps seria fent flexions a la paret. Per això col·locaria les meves mans a l'alçada del pit, el mig de la mà cap a la paret i es aspiren entre si. Des d'aquí em col·locaria a la paret i faria una extensió i una flexió. Quan flexiono, el meu nas vol tocar la paret. Culet endins, apreto panxa i fem diverses repeticions. Molt bé, doncs espero que els poseu en pràctica i els incorporeu a la vostra rutina. Gràcies pel vostre temps, que vagi bé.